L'Atlètic Incresa encarava un dels partits més importants fins a dia d'avui. El Pescadores serà un rival directe en la lluita per l'ascens a tercera i per això resultava vital sumar els 3 punts. El nerviosisme inicial va passar factura als Isaac Bustamante, que no aconseguien dominar el partit. Al minut 13, el Pescadores va estrenar el marcador amb un golaç de volea. L'Incresa seguia sense trobar gaires solucions, però gràcies a una jugada de pilota parada, Jona aconseguia empatar el partit. A la represa, l'Incresa va sortir molt més concentrat i amb ganes d'endur-se el partit. Tot i això, el gol es va resistir durant gairebé tota la segona part. Els locals comptaven amb nombroses ocasions que no aconseguien materialitzar. Però finalment, al minut 88, Juanjo transformava una jugada col·lectiva i encara hi va haver temps d'un altre. Kevin posava el 3-1 al marcador i sentenciava la importantíssima victòria davant d'un rival exigent com el Pescadores.